Va davant en Poti. Curva en la familia del Poti. Ara sí, però abans no... Vemos que Poti ha optado por un todo o nada. Ha subido la velocidad. No, encara derrapa una mica, fixa. Tener un fallo. Pega un gir molt bèstia. De momento vemos que el robot es fiable y que pueden empatar y tener que hacer la tercera carrera de desempate. Veus quin gir més bèsties que fa? El recte se'n va una mica, però enseguida l'agafa en curva. Ja està, ja l'ha agafat.